Us he fet buscar a la sessió equivocada. Com he pogut ser tan tonta? Vaig agafar aquest fa unes setmanes com a la lectura lleugera. Això és lleuger? Aquí està! Nicolas Flamel és l'únic descobridor de la pedra filosofal. La què? De veritat, és que no llegiu? La pedra filosofal és una substància llegendària amb poders meravellosos. Transformarà qualsevol metall en or pur. I crea l'elixir de la vida que fa immortal a qui el pren. Immortal? Vol dir que no mors mai. Sé què vol dir. Xxxt! L'única pedra que existeix a l'actualitat pertany a Nicolas Flamel. El famós alquimista, que va celebrar l'any passat el seu 665 aniversari. Això és el que en Fluffy vigila sota la trapa del terra. La pedra filosofal. Us he fet buscar la secció equivocada. Com he pogut ser tan tonta? Vaig agafar aquest fa unes setmanes, com a lectura lleugera. Això és lleuger? Aquí està! Nicolas Flamel és l'únic descobridor de la pedra filosofal. La què? De veritat, és que no llegiu? La pedra filosofal és una substància legendària amb poders meravellosos. Transformarà qualsevol metall en or pur. I crea l'elixir de la vida que fa immortal a qui el pren. Immortal? Vol dir que no mors mai. Sé què vol dir. Xxxt! L'única pedra que existeix a l'actualitat pertany a Nicolas Flamel. El famós alquimista, que va celebrar l'any passat el seu 665 aniversari. Això és el que en Fluffy vigila sota la trapa del terra. La pedra filosofal. Algú més pensa que no hauríem d'estar aquí? És que no hauríem d'estar aquí. Aquesta és la tercera planta. Està prohibit. Som-hi! Miau! És la gata de senyor Miau. Filch. Correu! Ràpid, amaguem-nos rere aquella porta. Tancada! S'ha acabat, ens han pillat. Aparteu-vos! Alohomora! Alohomora? Llibre bàsic de conjurs, capítol 7. Hi ha algú aquí? Més Norris? Miau! Marxem. Ha marxat. Es deu pensar que està tancada. Estava tancada. I per una bona raó.